moltes gràcies per convidar-nos i gràcies per les vostres paraules. Jo em dic Marc i soc d'una petita cooperativa, que és la Ciutat Invisible, d'aquí del barri de Sants. També fos un part de l'assemblea de barri d'aquí del barri, de Matlló, una mica doncs, de, no m'he mogut este barri, no? Però us vinc a compartir doncs, unes quantes reflexions que ens vau demanar i així ho fem. Per tant, nosaltres crec que som els únics que no som un moviment com a tal, no? Una assemblea de cap lluita en concret, sinó que més aviat doncs, representem un projecte de l'economia social i solidària, que és doncs, una cooperativa, i que doncs, tenim altres maneres de fer, però bueno, donarem la nostra visió també doncs, sobre la relació dels moviments socials i del sindicalisme d'avui. Nosaltres també, com a Ciutat Invisible, juntament amb la Fundació i amb altres actors, també estem preparant, doncs, hem preparat també, com és el nostre barri, lògicament, i som una mica, ja ho heu vist, molt de barri, si podeu comptar les paraules que dic Sants, doncs. Però hem muntat doncs, també unes jornades de record al que fou el Congrés de Sants, i suposo que com avui també doncs, es tracta de veure doncs, què podem aprendre del que fou el Congrés de Sants i d'alguna manera jo crec que al final de la meva intervenció demostraré doncs, que potser el que ens fa falta avui és una mena de Congrés de Sants 2.0, no? Un Congrés de Sants adaptat lògicament als nous temps i aquests canvis de discurs que deia la companya i de la realitat, no? Llavors la primera reflexió, nosaltres preparant tot això del Congrés de Sants, que el dissabte doncs, també tenim una, hem preparat també unes jornades que vindran bastants historiadors i historiadores a la Lleialtat a explicar no només el Congrés sinó tot el context de 1918 i tal, que va ser doncs, un context diguéssim que revolucionari o pre-revolucionari, i feien broma amb els companys, però jo porto tota la setmana o gairebé 15 dies preguntant a la gent i als meus companys i companyes doncs, si sabien què era el Congrés de Sants o què va ser el Congrés de Sants. I creieu-me que però, no sé, potser un 99% de la gent no té ni fava del que va ser. No sap el que va ser el Congrés de Sants. Més enllà de manies dels historiadors i de pretensions historiogràfiques, això també denota doncs, això, no? El que hem sigut víctimes d'una expropiació de la memòria, no? I que realment doncs, no coneixem la nostra pròpia història, i jo crec que actes com el d'avui i totes les jornades que s'estan fent i tots els actes que s'estan fent sobre el tema doncs ens han de servir per donar a conèixer ja no a la gran societat mediàtica i tal, que això seria ideal que tothom conegués que va ser el Congrés de Sants, sinó també entre els propis moviments socials que la gent no sap realment què va ser el Congrés de Sants. I si no feu la prova, pregunteu-li als vostres companys de militància, de col·lectius, doncs si saben què va ser el Congrés de Sants o que us donin un titular i veureu doncs, que realment és preocupant, no? Perquè jo em pensava al principi que la gent ho coneixia i resulta que no. Llavors, bueno, doncs, espero que després de tota aquesta bateria d'actes i de donar la xapa sobre el Congrés de Sants i el Congrés de Sants, doncs, al final, doncs, entre tots, sapiguem què va ser. Més enllà del rotllo aquest nostàlgic pel passat i de la memòria, a mi el que m'agradaria transmetre avui és quin aprenentatge podem treure per l'avui del que fou el Congrés de Sants. No? Què podem aprendre del que fou el Congrés de Sants. El Congrés de Sants, i intentaré no allargar-me massa, va ser bàsicament una rearticulació, una reorganització del moviment obrer davant uns canvis socials importants que hi estaven havent a l'any 18 i als anys 20, als anys 30, no? Que era bàsicament la introducció de la producció de masses. No? És a dir, allà comença doncs, la producció en cadena, les grans fàbriques, no? El taylorisme, després vindrà el fordisme, etc. etc. Llavors el que fa el moviment obrer organitzat en aquell moment és dir, ostres, no podem seguir parlant com ho fèiem el 1910, per exemple, quan es crea la CNT, o el 1909, quan hi ha la Setmana Tràgica, o el 1900, sinó que hem de renovar el discurs, perquè la societat està canviant i per tant hem de buscar noves tàctiques, noves estratègies i noves formes d'articulació per poder respondre a aquests canvis que hi ha. I el Congrés de Sants bàsicament és això. És a dir, en lloc de seguir funcionant una mica amb l'exemple vell de les societats obreres, el moviment obrer català era molt societari, és a dir, la gent s'organitzava pels oficis i això venia dels gremis, és a dir, això venia de la tradició gremial, i aquesta tradició va durar justament fins al Congrés de Sants, quan tota una campanya
prèvia de mítings per les conques industrials i per tots els pobles obrers de Catalunya, doncs aconsegueixen reorganitzar-se i en lloc d'organitzar-nos per oficis, que això fa molt complicat estendre la solidaritat, ens organitzarem per rams o per indústries. No? Llavors, per exemple, doncs, en lloc de que en una fàbrica tèxtil hi haguessin 20 societats obreres diferents, les filadores, les teixidores, els contramaestres, els cilindradors, etc., etc., eren un de sol, no? Eren la secció tèxtil, en aquest cas de la CNT. I així ho vam fer, no? La construcció, amb tots els sectors. Amb aquest canvi estratègic, que inclús va topar amb resistències internes bastant importants, doncs es va aconseguir que l'any després, que era el 1919, doncs hi hagués la vaga de la canadenca i realment doncs fos un èxit, precisament per això, perquè la solidaritat es va poder extendre més ràpid. No? Bé, simplement no em volia extendre, ja ho he fet, però bàsicament el que volia explicar era això, no? Doncs com el Congrés de Sants bàsicament va ser una readaptació del sindicalisme i del moviment obrer als canvis que hi estaven havent a nivell social. Portant-ho a l'avui, doncs, evidentment veiem que segurament l'estructura, no, l'articulació de l'antagonisme de l'actualitat, doncs, segurament no està preparada per aquests canvis que estan havent-hi molt ràpids, que els estem vivint i que potser no ens n'adonem, del que anomenen societat capitalista neoliberal. I crec que el neoliberalisme ens creu, ens travessa, no? Ens travessa en tota la vida. Parlem nosaltres mateixos d'emprenedoria, parlem nosaltres mateixos d'innovació social, no? Tot aquest llenguatge de rendibilitat, no? Tot això és molt perillós perquè no ens n'adonem i en el dia a dia comprem discursos, no? Per exemple, i cada vegada ens trobem utilitzant les paraules del poder o les categories del poder, i això doncs, òbviament fa que reproduïm aquestes pròpies estructures de poder. L'altre dia, per exemple, hi hagia un llibre que us recomano, que es diu La Sociedad del Rendimiento, no? I explica doncs, com avui en dia el símbol d'aquesta societat neoliberal és el got de cafè, aquest de plàstic que portem tot el dia amunt i avall. No? És a dir, què passa? Que la gent no té temps de fer un cafè tranquil·lament i descansar del que és la feina, del que és els fills, del que és l'oci. No? Llavors la gent va amb el cafè pel metro, pel carrer, no? Perquè no té temps ni de parar, no? Ni de descansar ni de trencar amb el seu ritme habitual de treball. No? Llavors una mica el que explica aquest exemple del cafè és això, no? Que cada cop més, segurament com abans de la industrialització, estem tornant a un temps en què el temps del treball i la vida cada cop estan més barrejats i cada cop ens costa més, no? Distingir quan estem treballant, de quan estem descansant, de quan estem tenint cura dels fills, de quan estem amb els amics i amigues, etc. I això, bueno, és molt perillós i cal buscar noves eines i nous discursos per intentar transversar això. En aquest sentit, i ho deia la companya, per mi molt, molt acertadament, en aquest sentit hem d'aprendre de l'economia feminista, que l'economia feminista bàsicament el que diu és això, que hem de també valorar, és a dir, ja que el sistema vol que tot això extreure valor de totes les operacions que fem, el que hem de fer precisament és, com diu l'economia feminista, reconèixer les activitats reproductives, igual d'importants que les productives, no? I buscar nous marcs per posar els processos de cura en el centre. En aquest sentit, doncs, nosaltres, per exemple, des del cooperativisme, el que lluitem, a part de construir alternatives econòmiques a aquest model productiu de producció, distribució i consum, el que fem bàsicament és intentar combatre la idea aquesta de la pròpia definició d'economia. És a dir, per nosaltres l'economia no és l'extracció de beneficis, no és l'extracció de plusvàlua, no és el lucre, sinó que precisament la paraula economia, en el seu origen ja ho era així, és la satisfacció de necessitats. No? Llavors, per nosaltres, qualsevol activitat econòmica bàsicament és la realització humana d'un col·lectiu concret per satisfer les necessitats de les persones que en formen part. I crec que bueno, és una perspectiva doncs, que aporta molt de perspectiva crítica i de poder precisament esfondrar aquesta divisió entre món productiu i món reproductiu. Llavors, bueno, nosaltres pràcticament d'aquí del barri de Sants, pràcticament el que intentem fer i des de l'impuls del barri de Sants, que és un grup cooperatiu, una unió de cooperatives, bàsicament és intentar transformar aquest model productiu. És a dir, no tan sols denunciar l'actual
l'apropiació, les privatitzacions, les retallades i tal, sinó intentar construir un altre model econòmic de satisfacció de les necessitats precisament. Per això tenim un concepte que fem servir que és el d'ecosistema local cooperatiu. Això vol dir doncs, intentar desenvolupar petites reproduccions d'aquest model productiu a escala local, no? A escala territorial, per intentar doncs, engrandir el que anomenem mercat social, és a dir, un mercat, és a dir, un lloc on s'intercanvien recursos, béns i serveis, on no hi hagi lucre, on no hi hagi explotació, on no hi hagi beneficis. Llavors, bueno, bàsicament el que fem des de, o el que intentem fer des del cooperativisme en la nostra esfera limitada doncs és això, no? Generar alternatives econòmiques que satisfagin integralment totes les necessitats de les persones a tots els nivells. La tercera i última reflexió que volia fer, després d'explicar això del Congrés de Sants i d'explicar una mica molt per sobre el que fem, és que bé, lloc, el que sí que veiem una necessitat imperiosa avui seria com reproduir una mica el que deia al principi, no? Un Congrés de Sants actualitzat. Què vol dir això? Doncs que més enllà de la tasca sectorial o especialitzada que fem totes en les nostres lluites quotidianes, doncs jo crec que és necessari també generar un espai nou, amb noves formes d'articulació, amb nous discursos, que fos capaç de generar una força, no? de constituir-se en força a nivell integral contra el capital i contra el neoliberalisme. És una cosa molt difícil, que segurament doncs, molts dels d'aquí ja hem fet molts intents d'intentar-ho. No? Jo, per exemple, en l'últim que vaig estar va ser un procés que bueno, es diu encara, es diu Aixequem la República, que era intentar d'alguna manera, aprofitant tota la onada aquesta del sobiranisme, doncs, intentar desbordar-lo, no? Intentar generar aquest espai dels moviments socials, un espai apartidista, no? que des de l'autonomia, des de l'autogestió, que construís un espai comú d'aquestes lluites doncs, sense interessos restringits. La cosa doncs, no sembla que xuti, però bueno, jo crec que seguirem intentant-ho, seguirem insistint en la necessitat. Jo crec que és important construir aquest espai comú entre les lluites dels migrants, de l'educació, de l'habitatge, en l'àmbit laboral, sindical, en el feminisme, des dels pagesos, a la sanitat, a l'ecologisme, al territori, al model de ciutat, no? I crec que doncs, el millor aprenentatge del Congrés de Sants doncs, és intentar imitar o reproduir el procés d'aquest organitzatiu del Congrés de Sants en una de les societats doncs, més autoorganitzades de l'Europa contemporània, com va ser la dels anys 20 aquí a Barcelona.